en el cas de la Maria, que té una situació inicial d'un poeta valencià bastant important, del segle XIX, principis del XX, el Teodor Llorente, que diu, Teodor Llorente, ja los ausents el jorn fan salva i estan tocant a missa d'alba en l'ermiteta del molí. Aquesta és la citació en tres versos. No? I jo escric el poema. Al cel ras de tardor s'esveí l'estelada i em veu enjogassada uns missatgers de l'aire són aquí. Potser a l'hora fresca del matí escoltarem distrets la paraula sagrada i els ulls ja no veuran el pa o el vi, sinó encara molles de rosada, campanetes al marge del camí. Però l'hivern cap blanc vindrà una nit a l'horta, tot arrupit com una fulla morta. I a casa, vora un foc alegre com la dansa, rellegirem les cartes del temps de l'esperança. Quan ja la meva vida té el color de la malva, company, l'amor teu m'asserena i em salva. T'he collit al coster l'olorós de la maní i te'n vull oferir a l'hora de la pau, en la missa de l'alba, junt amb una besada de sol i de cant.